us volem presentar o explicar l'adjudicació de les beques Ciutat d'Olot. Vosaltres sabeu que dintre les moltes activitats que fa una ciutat doncs n'hi han de diverses caires, i aquesta és una activitat de la ciutat, de l'Institut de Cultura de la Ciutat d'Olot, que crec que dona prestigi a la ciutat, que dona rendiment a la ciutat, el fet de poder tenir treballs d'investigació. El model de ciutat que ens agrada és una ciutat on la innovació, ja sabeu, sempre tingui un pes important, però, i per tant la investigació ha de formar part també de la nostra activitat del dia a dia. Les beques de Ciutat d'Olot ja tenen un sòlid prestigi, fa anys que es van donant, i llavors doncs, avui farem la presentació pública dels guanyadors i l'explicació del veredicte de les dues beques que hi ha de la Ciutat d'Olot. Una beca de caràcter més humanístic i més social, i una beca de caràcter científic. La beca de caràcter més científic, doncs, lligada a l'Oriol de Bolòs, i la beca social lligada a l'Ernest Lluch. O sigui, hi ha una interrelació entre la Ciutat d'Olot i el grup de cases Sant Pere Màrtir. Creiem que el grup de cases Sant Pere Màrtir és significatiu per la ciutat i per les persones. Per la ciutat, què representa? Doncs ens situem a l'Olot a l'any 1950. Es crea un nou assentament, allunyat del que era el centre urbà. Es creen 336 cases en quasi 9 hectàrees de terreny. Això representa uns nou camps de futbol. Si 336 cases els situem en 9 hectàrees de terreny, això ens dona un esponjament que pensem que són cases que són el que entenem avui dia per cases de protecció oficial. Nosaltres, una mica continuant el discurs de l'Anna, que ens atrau, principalment és això. No estem parlant d'una tipologia de cases barates, que a més avui es relaciona molt amb el moment que estem passant. Aquest esforç de construir d'una forma econòmica sense perdre d'alguna manera una qualitat arquitectònica, i veiem també que hi ha una relació espai públic, espai construït, molt interessant, que avui sembla que no el tenim tan integrat, no? Llavors, la singularitat principalment és aquesta, la topografia. Estem amb la pendent del Mont Olivet, amb un sistema de cases que vol ser una tipologia estandarditzada. O sigui, aquestes 336 vivendes al final són 20 tipologies de cases diferents, però no tenim paisatgísticament aquesta concepció. Tenim una concepció de que quasi són unitats cada una, i això ens semblava molt atractiu, no? I el meu projecte és de cara totalment diferent, Ciències Naturals, i se centra en una particularitat que té el Fluvià a la comarca de la Garrotxa, i és que té moltes represes, una darrere l'altra, al llarg del seu curs. En altres tipus de rius europeus o nord-americans, els rius presenten embassaments, però presenten un gran embassament, i no pas petites represes que cada quilòmetre estan compartimentalitzant el pas del riu, com pugui ser des d'Olot fins a Castellfollit, potser n'hi ha 30 o 40, no? Sant Joan, després Argelaguer, un seguit d'aquestes més grans, però també de molt petitones associades a petits molins, a petites centrals hidroelèctriques, a tot desenvolupament industrial, sobretot de la comarca de la Garrotxa. Llavors el projecte s'adreça a estudiar com aquestes represes emeten gasos d'efecte hivernacle. Emeten gasos d'efecte hivernacle perquè els sistemes d'aigua dolça, com puguin ser rius, llacs i embassaments, de manera anàloga com ho fa un animal que respirem, també respiren. Això és una cosa que s'ha vist en els darrers 15 anys, que els sistemes d'aigua dolça, els ecosistemes lacustres, els rius, els llacs, tot aquest tipus de basses, per parlar en pla, estan respirant, estan descomposant matèria que els hi ve dels boscos adjacents i emeten, per tant, CO2 de manera anàloga com ho fem els animals. El que això s'ha estudiat molt és en grans sistemes, en grans llacs, en grans rius, en grans embassaments, però es desconeix totalment com funciona aquesta respiració, aquesta emissió de CO2 en petits rius i sobretot en petites rescloses. Llavors l'interès d'aquest projecte rau en això, en donar, de les primeres vegades que s'estudia això, quines són les taxes d'emissió de gasos d'efecte hivernacle, de CO2 i de metà, que són gasos resposta a aquesta respiració en aquest tipus de bassa.